La música és el fil conductor de la gran majoria de celebracions nadalenques a la vila. Aquest dimarts se n'ha viscut una de ben clàssica, la cantada de Nadales als carrers, que han protagonitzat l'alumnat de l'Escola Bel Ferrater i el Col·legi Sant Rafel, l'Escola de Música Municipal i l'Aula Vilalta. Ben tapats, plantant cara a una freda tarda de desembre, la canalla ha passejat per carrers i places per tal d'encomanar l'esperit d'aquestes festes a tots els salvatans i salvatanes. El recorregut musical ha arrencat des de la residència al Vilar. En acabar, la comitiva, encapçalada per una representació de les bandes infantil i juvenil de l'Aula Vilalta, s'ha dirigit fins al Portal de Vall i ha enfilat al carrer Major cap a la plaça de l'Ajuntament, fent petites aturades des de les quals han interpretat el seu repertori de Nadales que han estat preparant a contrarrellotge durant les darreres setmanes. El punt àlgid de la tarda s'ha viscut amb l'arribada a la plaça Major. Davant la façana de l'Ajuntament, el centenar d'infants participants han entonat a l'uníson el fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un millonet, rossi blanquet, i de la Verge Maria. A la pell i la samarra, menja nous i botifarra, fum, fum, fum. La cantada de Nadales s'ha arrodonit amb un berenar a base de coca amb xocolata que ha fet les delícies dels assistents.